El món sense viu de prop aquesta crisi. Per frenar l'expansió del Covid-19, l'Índia ha decretat el confinament total dels seus 1.300 milions d'habitants a partir d'avui a la mitjanit. A Israel, el primer ministre ha alertat que el país podria registrar 10.000 morts i prop d'un milió d'afectats. Itàlia té un augment del nombre de morts i ja en són més de 6.800. Una situació ben diferent a la de Xina, que ha anunciat que a partir de dia 8 d'abril es retirarà la prohibició de sortir de Wuhan, l'epicentre de la pandèmia.